Bé, una mica el que ja he dit. Avui hem decidit a tots els locals de la UGT de Catalunya fer una concentració en favor de la llibertat de la Dolors. Avui declararà ara a la tarda. I la Dolors i tota la gent de l'UGT, més enllà de la gent que pugui estar d'acord amb les seves opinions polítiques o no hi pugui estar, doncs és una persona molt estimada a la nostra organització, no només per les responsabilitats que té. Dir-vos que la Dolors va començar a l'UGT com a delegada del seu centre de treball, d'una escola concertada de Torroella de Montgrí, que després va tenir responsabilitats en el sector de l'ensenyament a Girona, que després va estar de secretària de Política Social a l'UGT de Girona, quan jo era secretària general, i després secretària general. Per tant, una trajectòria molt llarga i sobretot una trajectòria de baix a dalt. No? I per tant es coneix molt bé tota l'organització i tota la gent, i per això també doncs, és una persona estimada. També la Dolors, més enllà de la part més política i sindical que se la coneix, és una persona molt implicada també en el món de la cooperació. Abans de tenir activitat sindical, havia estat en projectes de cooperació, fent d'observadora tant a Nicaragua com també a Chiapas, en la marxa zapatista, on jo també hi vaig poder anar amb ella. Per tant, que té una llarga lluita dilatada. Avui potser també és el moment de dir, va haver un moment que la UGT de Girona vam denunciar a un restaurant de Girona perquè havien acomiadat a una cambrera perquè estava embarassada. Això ho va denunciar ella com a responsable d'allò i van guanyar el judici. Per tant, la seva lluita feminista, ara que s'aprova el 8 de març, és, per tant, és una dona molt completa en totes les lluites, i evidentment la lluita també independentista. Per això no té cap lògica que estigui en presó preventiva i tampoc no té cap lògica pel que se'n jutja. Tant el Pepe Álvarez com jo som testimonis de la seva defensa, que se'ns ha demanat que hi anéssim, i entre altres coses anem per dir que el que se li acusa dels serveis mínims, doncs ell ha aplicat un acord que les organitzacions sindicals i patronals en el moment del tripartit vam acordar, que són els acords en fred de vaga general. I així és moltes altres de les actuacions que han fet. Suposo que aquesta tarda, quan veiem les seves preguntes i respostes, doncs es desmuntarà tot això. I en el judici que s'està veient aquests dies, jo crec que de forma clara i és evident davant de l'opinió pública que no tindrien que estar en presó preventiva com estan la gent que estan pel que en van fer, i que evidentment que les condemnes que els hi demanen tampoc són en cap moment justificades. Però bé, deixem passar el judici, però sobretot avui és una mostra d'escalf, i que li arribi amb ella i a la seva família, doncs, que la UGT està amb ella i amb la seva llibertat.